Començo fent alguns comentaris sobre el que ha estat la intervenció del representant del Partit dels Socialistes de Catalunya, del senyor Salvador Illa, que ha començat amb una cita del president Maragall. Una cita del president Maragall que certament vostè n'ha agafat una part oblidant del context. 11 de setembre de 2005. 19 dies després s'aprovava en aquest Parlament de Catalunya la proposta d'Estatut d'Autonomia. Aquell Estatut d'Autonomia que no només va ser retallat, per això alguns hi van votar que no, i van fer campanya en contra, però vam acceptar el resultat, com sempre acceptarem qualsevol resultat d'un referèndum que faci la ciutadania de Catalunya, que després va ser posteriorment retallat per part del Tribunal Constitucional, que davant d'aquella retallada ens vam trobar una política de braços caiguts del govern del PSOE de José Luis Rodríguez Zapatero i que després, 11 anys després, no han posat una proposta, una alternativa, una solució sobre la taula. Vostè deia, esgarrifa llegir aquestes paraules en el temps present. I tant que esgarrifa. I tant que esgarrifa, no només pel temps present, sinó per tot aquest temps transcorregut on davant de la voluntat democràtica de la proposta independentista vostès només han respost amb un no i amb un passar pàgina que volen equiparar a resignació. I nosaltres no ens resignem, perquè hem vingut aquí a guanyar la independència del nostre país per construir una societat més justa i més pròspera per a tothom.